El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació ha aprovat més de 800.000 euros en ajuts destinats a reforçar les organitzacions de productors pesquers a Catalunya. Aquestes estructures sectorials treballen per garantir una pesca sostenible, programar millor la producció i millorar la comercialització dels seus productes. Els fons són cofinançats pel Fons Europeu Marítim de Pesca i d'Aqüicultura i la Generalitat, amb un repartiment del 70 i el 30% respectivament. Dels ajuts aprovats, 67.000 euros es destinaran a consolidar les organitzacions i més de 730.000 euros aniran a la preparació i l'aplicació dels plans de producció i comercialització. Com a novetat, s'ha introduït el pagament avançat d'una part dels ajuts per facilitar la tresoreria de les organitzacions, amb un import de més de 250.000 euros. A Catalunya hi ha 5 OOPP reconegudes, entre elles l'Organització de Producció Pesquera del Cap de Creus, que gestiona la comercialització de més de 150 espècies i genera una producció anual de 1,05 milions de quilos amb ingressos propers als 9,4 milions d'euros. Aquesta iniciativa s'alinea amb l'Estratègia Marítima de Catalunya, que busca consolidar el sector pesquer com un pilar clau de l'economia blava del país.